tapes salades i una de dolça. Consisteix, una tapa és una torradeta de sobrassada amb guacamole i l'altra tapa és un paté de sardina, de formatge i sardina, amb una decoració d'una escarola i una oliva. I llavors el tercer, que és el dolç, que és, diguéssim que és el postre, és un gotet amb fruita, iogurt i, bueno, fruita i iogurt. Pues hemos hecho tres tapas de cocina, que ha sido bastante divertido. Muy bien, porque así hacen que los de mayores tengan la capacidad de cocinar y me parece muy bien. Aprenden entreteniéndose a cocinar, pues supongo que le tomarán un poco más de cariño a las frutas y verduras.